dia, doncs com tenim poc temps, jo seré molt ràpida. A mi podeu que al final de la presentació hi ha un vídeo en què parlen les nens i les nenes, que és el que us interessa realment, però jo us explicaré per sobre com va anar el projecte, però ells us explicaran la seva visió sobretot de com va viure el projecte, com l'han entès, perquè us explicaran l'estructura i finalment de què els serveix amb ells treballar d'aquesta manera i l'avaluació. Nosaltres tenim un problema a la classe, que és aquest que us presentem, i és que els nens i nenes ja saben avions de paper per la finestra. Llavors, vam agafar, vam recuperar aquest problema que teníem i vam començar a parlar amb ells de veure si realment ells consideraven que això era un problema. Vam veure que sí que era un problema per diverses coses. Una d'elles perquè estaven fent un mal ús del material, perquè estaven incomplint normes de convivència. Llavors ens vam preguntar què podem fer. Una vegada sabem que tenim un problema, què podem fer amb aquest problema? I van dir que buscaríem solucions, però els el que volien era jugar. Ells volien fer una cursa d'avions, volien jugar, llavors van pensar, podem fer-ho? I van pensar que sí, que podíem fer-ho, però ho faríem bé. Faríem un projecte i un cop va passar el Nadal, perquè això va ser per vols del Pont de la Puríssima, en tornar al Nadal van dir que faríem aquest projecte. Van recuperar la idea al gener i van dir, que és molt recordar, tenim una cosa pendent, és veritat, tenim una idea, volem fer una cursa d'avions. Perfecte, com ens organitzem? Vam fer la part de treball individual, que era que cada nen havia de pensar quines característiques havia de tenir un avió per volar. Per parelles vam pensar variables d'hipòtesis i vam fer l'experimentació i finalment vam treballar en grup on consensuàvem cadascuna de les coses que anaven seguint, com per exemple les bases d'orientació. El primer que vam fer va ser seleccionar les variables. Un cop vam pensar com volaven els avions, vam pensar, bueno, què és el que pot influenciar el vol del nostre avió? I vam pensar en el material, en la manera com el podia llançar, en si posava pes o no. Vam anar a la literatura, vam veure que això l'anomenaven variables. També vam veure que hi havia una sèrie de frases a partir de les variables que era el que jo creia que passava, que es deien hipòtesis, per tant vam relacionar cadascuna de les variables amb les hipòtesis. Ens vam posar a fer avions, vam fer avions en funció de totes les variables, perquè a l'hora d'experimentar havíem de tenir-les en compte totes per contrastar les hipòtesis. Teníem tots els avions, vam baixar al pati i vam experimentar. Ja havíem per parelles, anaven notant com sortia l'avió, on arribava, feien un recull de totes les dades i en tornar a la classe vam fer un buidatge i vam fer un gràfic de doble entrada i finalment tot un informe sobre el treball d'investigació. Per tant, el que vam fer va ser, a partir d'un problema de la classe, vam treballar amb mètode científic, a partir també de la seva motivació i ho vam viure com un joc. Un joc i realment una estimulació, perquè el que volíem era fer la cursa d'avions i per tant el meu avió havia de ser més competitiu. Com ho valorem això? Fem una base d'orientació, per l'experimentació. Entre tots els nens i nenes han decidit què havien de fer en l'experimentació perquè això realment fos una experimentació científica. Vam fer una valoració per parelles, cada membre de la parella valorava el treball que havia fet l'altre, en aspectes com per exemple la seva implicació, si havia concretat els rols, si havia estimulat que ell digués la seva, i al final d'aquesta graella hi ha unes propostes de millora i la persona valorada diu què li sembla la seva valoració, si està d'acord o no. Aquesta, la covalació de l'informe, funciona més o menys igual. Amb el test final que vam fer, el company avaluava si aquest test era un informe científic o no, i avaluava aspectes com la cohesió, l'èxit, i si fos precís, i eren mateixes propostes de millora, i que em sembla la valoració del meu company. I per últim, un full de reflexió que és individual, en el que preguntem a les nens i nenes coses com, per exemple, què has après i de què t'ha servit a tu com a persona aprendre això, i una part de l'avaluació del mestre, en la que preguntaven quina és l'activitat que t'ha semblat més útil, quina més complicada i què canviaries tu d'aquesta activitat per poder aprendre millor. Finalment tenim les curses de risc que no tenim temps que us ensenyo, però us ensenyo un vídeo de les nenes que parlen que és molt interessant. Me'n surto fort. Ja el tenim? Hola, som la Lluís Cabrera Tatiana i som la 5è B de l'Escola de Jesús Cabrales. Ara us explicarem un projecte que vam fer que es diu la cursa d'avions de paper i tot va començar quan uns nens de la classe van fer un avió de paper molt gran que es va tirar per la finestra i just on queia li donava les classes al nostre de l'escola i com danyava tot feia la
també de la classe, vam decidir, en comptes de posar una conseqüència, començar un projecte amb moltes variables que vam aconseguir els 2 quintets. I llavors, quan vam acabar el projecte, ens va agradar molt les hipòtesis que vam treure de que pensàvem que només era un joc, i a l'acabar tot vam fer una cursa de vies de paper. I això va fer que féssim més projectes de més llibres, i ara presentarem com va començar el nostre projecte i com treballarem això. Va començar quan un nen llançava avions per la finestra i quan la mestra no estava. Sí. I les nenes li van dir a la part, que és la nostra mestra, i ens va dir que si ho fèiem així, ho féssim bé, fer un projecte. Sense avions era un problema perquè gastàvem paper i sense saber. També estaven complint les normes i estaven fent malbé l'hort dels anys. Primer vam pensar quines característiques tenia que tenir un avió perquè volés. I vam pensar que seria bo posar-lo en comú. I vam mirar variables també, pensar variables, i vam veure que si posàvem pes no volava tant com si les variables són aquelles coses que poden influenciar el vol de l'estat, com per exemple el que ha dit la Laura o el material. Variables van elaborar les nostres hipòtesis. I les hipòtesis són aquelles coses que pensem que passaran al nostre avió. I vam fer un avió per cada hipòtesi. Amb tots els avions vam baixar baix i vam fer l'experimentació. I com feien parelles, una marcava els punts on acaben els avions i l'altra llançava els avions. I vam recollir totes les dades i amb aquelles dades vam fer un gràfic de la nostra experimentació. I també vam fer una cursa per veure qui volava més i les seves característiques. I vam veure que un avió volava més que tots. I ens vam fixar en aquell avió i ho vam modificar tots. I per últim, amb totes les dades que vam recollir, vam fer un informe de tot aquest. Segons criteris d'avaluació, abans de començar, es va millor per posar-ho en pràctica i intentar fer un text, per exemple, amb els criteris. Ens agrada com ens avaluem perquè ens donem compte dels nostres errors. Tenim moltes formes d'avaluar-nos. Una d'elles és que quan fem una tasca, el primer que acaba se'n va fora amb un altre company i compara les respostes. I després, quan acaben aquests dos, fan el model per als més. A vegades també corregim en gran grup. Això m'ajuda a tenir la ment oberta, ja saber regular-me i enfrontar-me a qualsevol problema de la vida, perquè jo ja sé el que sé, el que no sé, el que no tinc confusió, que la nostra manera de treballar ens serveix per aconseguir tirants, ser persones amb criteri. Tot el que han dit ho han dit elles perquè han volgut. Quan sents això dius, ui, que ben aquí sonat. És la seva opinió. Doncs aquesta és la meva presentació, moltes gràcies.